Clar, amb el Bona Gent passen coses molt xules, perquè, clar, el públic no són actors i actrius, el públic són persones de veritat, i el que t'expliquen no és ficció, sinó que és les seves veritats. Ahir mateix, entre el públic, vaig estar parlant amb un noi, en Pau, estudiant del Conservatori del Liceu, i ens va fer saber que, a la resta de públic, a tots, que la setmana que ve li diran si entra a formar part de l'Orquestra Nacional de Catalunya. Va fer unes proves, i de cop i volta tot el públic estava com pendent de dir com ho podrem saber si la setmana que ve ha entrat o no ha entrat en Pau en l'Orquestra Nacional de Catalunya. Doncs vam acordar que ell ho publicaria en el seu Instagram, vam dir públicament al seu Instagram, i hi havia com una sensació de dir, ostres, jo vull saber-ho, això, vull saber. Aquest en Pau, que ningú el coneixia, perquè quan va entrar aquí, com la resta de públic, per tant no sabies qui era, de cop i volta agafa una entitat fins al punt que tens la necessitat de saber si aquest noi que no coneixes de res entrarà i complirà un dels somnis de la seva vida. I això és molt maco, això. Es va acabar la funció i tothom anava marxant i tothom anava dient Pau, publico un Instagram, sobretot. I ell va acabar dient, mireu, si no publico res, és que no m'han agafat. I si ho publico, és que m'han agafat. Això va més enllà del teatre.